Barcelona compta amb un nou establiment hoteler. És l'Hotel Icària Barcelona, ubicat a la Vila Olímpica. L'hotel té 180 habitacions, 12 de les quals són suites de negocis, amb despatx completament equipat. L'establiment disposa també d'habitacions adaptades per a minusvàlids i dues plantes exclusives per a no fumadors. L'oferta es completa amb 1.000 metres quadrats destinats a sales polivalents per a reunions i presentacions d'empreses. Uns espais que s'han pensat molt especialment tenint en compte l'ubicació de l'establiment, situat al districte 22 Arroba. L'hotel va obrir les seves portes al desembre i en aquests dos mesos han rondat el 50% d'ocupació. De cara a la propera Setmana Santa, però, ja tenen reservades el 70% de les habitacions.